L'Associació de Puntaires d'Arenys de Munt ha volgut que la 25a exposició de puntes de coixí fos ben especial. Per aquest motiu, han convertit la sala d'exposicions Mercè Pelusier a la casa d'una puntaire de finals del segle XIX i principis del XX, recreant així els diferents espais: l'entrada, el menjador, la cuina, el dormitori, el celler i l'eixida. D'aquesta manera han volgut retre un homenatge a les puntaires d'aquella època, unes dones que treballaven a les feines de casa i a més feien punta per ajudar a l'economia familiar. L'exposició ha estat possible gràcies a la col·laboració de molta gent, que ha cedit tant treballs de punta com altres utensilis i objectes antics que han permès fer una recreació el més acurada possible. L'entrada de la casa és on habitualment s'hi podien trobar tant els estris per planjar, cosir i fer puntes, com estris del camp i algunes verdures per vendre. Al nostre menjador hi podem contemplar un mostrari de puntes molt antic, cedit per la Casa Vinyals a l'Associació de Puntaires d'Arenys de Munt. A l'armari s'hi guarden jocs de taula fets amb punta. I la taula està arreglada amb un dels jocs i amb copes i coberts d'època. La cuina era l'espai on es feia més vida. Allà s'hi reunia tota la família. La criatura jugava a la trona mentre la mare cuinava i el pare feia alguna feina o llegia el diari. De fons sonava la ràdio pirenaica. La següent habitació és el dormitori, on hi trobem un matalàs cobert amb el seu joc de llit i la seva vànova. Per tot arreu es poden apreciar detalls fets amb puntes de coixí, tots de l'època. Arribem al celler, al lloc on s'elabora i es diposita el vi, i on també s'hi guarden els estris del camp, com l'arada. Finalment, el nostre recorregut acaba a l'eixida, recreada amb un carro i un estenedor amb roba de l'època. Camises, calces, sostenidors i altres peces força diferents a les actuals. L'exposició d'enguany també ha comptat amb un recull de fotos de diferents èpoques, que són un testimoni de la importància de la punta a Arenys de Munt.